Cap Roig Festival presenta Manel. El grup català amb més èxit ens presenta un nou disc. Rod Stewart, la llegenda vivent del rock britànic. Rosario, l'artista més genuïna del flamenco pop espanyol. Antonio Orozco, amb 2 milions de discos venuts, torna per presentar el seu últim treball, Destino. Santana, un dels millors guitarristes del món amb més de 90 milions de discos venuts i 9 Grammys. Super 3, una festa superespecial per celebrar els 25 anys. Kings of Convenience, el duo de folk pop que triomfa a tota Europa, s'estrena a Cap Roig. Manuel Carrasco, el cantautor espanyol número 1 en vendes amb Ja no. Malú, l'estrella femenina indiscutible del pop espanyol actual. Love of Lesbian, el grup indie pop de referència, s'estrena al festival amb el poeta Halley. Sergio Dalma, l'artista espanyol més elegant, torna amb un nou treball. Els Catarres, festa major del grup de pop-folk català. Amaral, el duet espanyol més premiat del pop-rock actual. Melendi, històries de cada dia. Ainhoa Arteta, la veu més internacional de la nostra lírica. Richard Ashcroft, l'essència pura del Britpop. Alejandro Sanz, amb més de 25 milions de discos venuts, torna amb Sirope. Tarzán, el musical. Una nit per petits i grans amb l'home de la selva. The Corrs, nova gira mundial del quartet irlandès amb més de 50 milions de discos venuts. Sopa de Cabra, el grup gironí presenta Cercles a l'Empordà. Status Quo, llegendària banda britànica de rock amb més de 7.000 concerts que torna amb Accept No Substitute. Entra al web i descobreix un mar de música. Cap Roig Festival, l'has de viure, del 8 de juliol al 17 d'agost. Patrocinador principal, La Caixa. Promotor i organitzador, Clippers.